Un dia com avui, fa 90 anys, que es proclamava la Segona República i amb ella van arribar nous valors democràtics que van marcar la política i la vida dels ciutadans durant aquesta etapa. La igualtat, l'autogovern, el laïcisme, les llibertats civils, l'educació i la cultura com a instrument de millora de les persones. Des de la Regidoria de Cultura i Memòria Democràtica volem posar de relleu aquest fet històric que va impregnar d'esperança i il·lusió a molts sectors socials en un context internacional de crisi i creixement dels feixismes. Amb l'objectiu de fer memòria, hem programat des dels museus i l'Arxiu Municipal d'Esplugues una sèrie d'activitats a l'entorn d'aquesta commemoració, que s'iniciarà a partir del 5 de juny amb la participació d'Esplugues en el projecte d'exposició dispersa de la xarxa de museus locals de la Diputació sota el títol Visca la República, 90 anys de la seva proclamació. Fixeu-vos que s'ha triat com a imatge emblemàtica de tota la mostra dispersa i que, per tant, es podrà veure en tots els museus de la xarxa que participen una fotografia de l'Arxiu Municipal d'Esplugues realitzada en les runes del cim de Sant Pere Màrtir. Aquesta exposició anirà acompanyada d'un apartat local que, sota el títol La proclamació Esplugues, canvi i continuïtat, ens descobrirà què va passar aquells dies a la nostra ciutat i esbrinarem per què hem triat el 5 de juny com a data de la seva inauguració. Us esperem per poder reviure un llegat que, malgrat el pas dels anys, incorpora un missatge de modernitat, progrés i democràcia que encara ens resulta vàlid i vigent.